Sergi Canals dels Ants del Pi. Va ser l'any 2010 quan, amb la tornada al carrer de les quatre figures originals, es va decidir que s'instituirien les festes quinquennals dels Ants del Pi, una celebració extraordinària que es fa cada 5 anys. De fet, avui celebrem la nostra primera trobada de gegants de la pandèmia. Algunes de les figures que veureu no han sortit en tot l'any i totes és el primer cop que surten dels seus municipis. En aquesta edició tan especial ens acompanyen els gegants de la ciutat, els gegants de l'Arboç, els gegants de la vila de Sitges, els gegants romans de la Paeria de Lleida i, com no, els quatre gegants originals del Pi. I comencem donant l'entrada als gegants de la ciutat, que venen acompanyats dels capgrossos macers. Els gegants de la ciutat. El primer gegant municipal de Barcelona està documentat pel Corpus de l'any 1424. Són una rèplica de les que es van construir amb motiu de l'exposició universal que es va fer a Barcelona l'any 1929. I l'any 1985, amb l'arribada de la coordinadora de geganters, l'Ajuntament els va confiar les figures. D'aleshores ençà ja no es diuen Fernando i Isabel, com durant la dictadura, sinó que recuperen els noms de Jaume I i Violant d'Hongria, els gegants de la ciutat. El seu ball és una composició de Xavier Pedrissa amb coreografia de la colla gegantera de Sant Josep de Calassanç. Thank you.
dels capgrossos passers. Tot seguit gaudirem del Ball dels Gegants de la Ciutat, una composició de Xavier Moixent que es basa en diverses melodies històriques que es tocaven amb els gegants. La dansa representa el retrobament amorós dels dos esposos i va ser coreografiada per Jordi Bellverdú, el Ball dels Gegants de la Ciutat. La història ens diu que a finals del segle XIX l'Ajuntament no va treure els gegants municipals pel Corpus amb l'excusa de no tenir diners. La canalla es va aplegar a la plaça de Sant Jaume demanant que sortissin els gegants. I aquell any el poeta Joan Maragall va engegar la campanya per declarar que els gegants de la ciutat fossin patrimoni de tots els nens i nenes de Barcelona. I així va ser i continua sent. L'any 1808, les tropes del general napoleònic Josep Chabran van cremar la vila i per fer-ne mofa, els vilatans van construir un gegant amb la seva cara i el van vestir com si fos un bufó. Ella, en canvi, representa una comtessa barcelonina i s'anomena Llúcia en honor a la patrona arbocenca. I aquí tenim la parella de gegants de l'Arboç del Penedès. Unes figures molt especials, molt originals, maquíssimes. Thank you.
Els gegants de l'Arboç van ser restaurats l'any 1995 al Centre de Restauració de Béns Mobles de la Generalitat de Catalunya, esdevenint les primeres figures de cultura popular en ser declarades com a peces de patrimoni protegides. Tot seguit ens ballaran el seu ball propi, estrenat l'any 2009. La melodia és obra de Jaume Gussa i la coreografia és d'en Ramon Vallverdú. Molt bé, gegants de l'Arboç, molt ben ballat. La plaça de Sant Josep Oriol plena, plena. Els actuals gegants sitgetans van ser estrenats el 23 d'agost de l'any 1897. Són obra d'Eusebi Vidal, que es va basar en els figurins de Lluís Labarta. De fet, les figures van sortir del taller El Ingenio, que fins fa pocs anys encara existia aquí al costat, al carrer de Rauric. El gegant representa el rei Jaume I i ella és una dama d'època, però s'anomenen Jordi i Maria Rosa. Els gegants de la vila de Sitges van acompanyats pels grallers de l'Escola de Grallers de Sitges.
És curiós el fet de que les rèpliques en Jordi i la Maria Rosa s'anomenin diferent dels gegants originals que es diuen Bartomeu i Montserrat. Figures molt antigues i que normalment no surten de Lleida. Són molt elegants aquests gegants de Lleida. Porten uns vestits molt bonics, molt ben confeccionats. Molt bé. Els quatre gegants del Pi, l'Oriol, la Laia, l'Elisabet,
Hisenda i en Mustafà, tot i que normalment surten a ballar les seves rèpliques, per Sant Josep Oriol i cada 5 anys per les 5 canals, els 4 gegants originals del Pi ballen per gaudi dels barcelonins i barcelonines. Rebem-los doncs amb un fort aplaudiment, acompanyats dels grellers, els calderons, els gegants del Pi. El gegant de Santa Maria del Pi està documentat des de l'any 1608, la geganta de l'any 1624 i els gegants petits, xics o gegantons, d'ençà de l'any 1669. Les figures actuals van ser creades l'any 1807, els grossos atribuïts a Ramon Amadeu, i el 1858, els petits, obra de l'escultor José Galcerán, i a finals del segle XIX van ser abandonats, i no serà fins a l'any 1960 que van ser recuperats en una campanya ciutadana. És conegut el fet que va propiciar el naixement de la famosa i popular cançó dels gegants del Pi. L'any 1780, una reial cèdula va prohibir la participació dels gegants a les nostres processons. I no serà fins al 1798 que s'aixecarà la prohibició. Pel Corpus de l'any següent, amb la Rambla acabada de reformar, els gegants del Pi van desfilar pel camí de terra, al lateral, mentre que els gegants de la ciutat van ballar per la part central, que és enrajolada, i que aleshores es coneixia com el Terrat.
La cançó diu: ara ballen, ara ballen, ja que abans estaven prohibits i no ballaven. Fantàstic, gegants del Pi. Ara ballen, ara ballen. Ara ballen a quatre. Gegants del Pi. Doncs fins aquí aquesta ballada de gegants centenaris. Gràcies a tothom que ha fet possible la diada, especialment a l'Ajuntament i a vosaltres, els barcelonins i barcelonines que ens heu acompanyat. I a partir de demà, amb l'exposició de gegants al Palau de la Virreina. Allà hi podreu veure els gegants de la ciutat, els de Lleida, de l'Arbós, de Sitges, de Tarragona, de Reus i els quatre gegants del Pi. Les figures que trobareu exposades a la Virreina són les rèpliques dels gegants del Pi i no les originals que podem veure avui a plaça. De Castelldefels són. Sempre mire d'això, sempre mire vídeos de YouTube. Sí senyor, tots a la foto. Les quinquenals del Pi 2021. I ara ja estan a punt de sortir i cap a la Virreina. Ja se'n van. A Retiro cap a la Virreina. Els de l'Arbós. Que se'n van, gegants romans de Lleida, passant per davant de la Basílica del Pi. Geganta de Sitges. Gegant de Sitges. Estava mirant a tu. Sí, senyor. Gegants de l'Arbós. Els de Sant Andreu. De Sant de l'Arbós. Gegants romans de Lleida. Per la Rambla. Cap a la Virreina. Gegants de Lleida entrant a la Virreina. Gegants de Tarragona que no han ballat. Oh, que bonic aquest escut de Tarragona. Oh, el gegant aquest. Ja han arribat al Palau de la Virreina. Sí, senyor. Gegants i gegantons de Reus que no han participat a la ballada. Llàstima. I els gegants del Pi que aquí veiem per la Mercè estrenaran vestimenta. Visca els gegants del Pi!